Sí, jo també, igual. Si voleu les que ja estarà més còmodes. Sí? Vale, vale. Com cada nit, tenim una cita amb els amants de la bona música. Durant 2 hores podran escoltar ininterrompudament una selecció de temes triats segons un criteri monogràfic, noctàmbuls amb música clàssica. Aquesta vegada, la nostra selecció tindrà un caràcter, qui sap si una mica especial. Hi ha certa mena de composicions que corresponen sovint, no sempre, a determinades formes del romanticisme i que el públic popular identifica amb la bona música. Entre elles es troben peces de qualitat i de gust dubtosos, però també d'altres que mereixen el respecte d'un auditor cultivat. Menystenir per principi aquesta música seria, doncs, absurd. A fi de comptes, com s'aprecia el geni? A través de la cognició racional que qualsevol persona sense preparació també pot tenir. No necessàriament amb una sempre partidista educació del gust, amb l'estudi i l'anàlisi. La resposta no pot ser maniqueista. Escolti, si us plau, i jutgi. Bona nit. I les altres? Sóc la primera. Tots dos sols, quina por. La Clau voldrà que me l'estigui contemplant. Gràcies. Els junts de direcció són molt bruts. Ja m'ho miraré. Són foscos de notícia. Canta força bé. I és clar que canto bé. Veieu que descobreix. Quins fogots. He vingut caminant i amb la virtut que tinc de seguida m'arboro. Arribo amarada. Aurora, que no som de pedra. I tot s'ho fa, vostè. La bata, que no el vull fer patir. Jo sóc de les que pim-pam, 2 segons i llesta, però els striptease de Frank sempre són curts. Vostè i jo hauríem de ser més amics. Ai, que descarrilem. Amb l'enrenou que organitzar la Sofia, si estiguéssim ben avinguts, com que la Palònia segur que l'anar arrossegada... Tant tomar refresca. El problema que faríem altre caire, amb més bona harmonia. On es té paciència
i no es vol córrer. No se m'acosti, que les senyores són de vidre i el vidre que t'acrimi. No es toquen les senyores. Si no es deixen tocar? Noia, que silenciosa, no? He vingut d'hora expressament. Expressament. Però veig que encara m'has guanyat. Li donaves taba o bé us buscàveu les puces? Alerta amb el que dius, Alerta com parla, que jo no m'hi fico pas amb vostè. Bona paia estàs feta. I vostè se n'hauria de donar vergonya. Vostè és una malpensada que veu dimonis on no n'hi ha. No podré moure un dit, si li sembla. Més val que es canviï que deixi de xerrar, que sempre es queixa. Tenim un assumpte pendent. Canviar-me, diu. Encara hem de parlar, no sé si se n'en recorda. Què t'ha dit? Res. Ja es veia. Vostè mateix. Quan vinguin les altres. Quan hi siguin totes, m'avisa. No se l'aspiri, a l'ànima. Paulina, ja te'n recordes de com vam quedar, Ai, deixa'm que respiri. Procura no ficar el rem. Rita, on vas? Bona nit a la concurrència. Què fas, Rita, bonica? Ja ho veus, Sofia, preciosa. Ai, que haurem de prendre fòsfor per la memòria. Aquí dintre tenen el detergent nou que van demanar. Aquest els ensuma, els esquirols. Ha canviat d'idea? Que ve per explicar-se? Va per moixa d'esquirol? Va per qui li piqui, que ahir ho vam deixar tot ben clar. Sí, senyora. Molta maca. La idea va ser teva i és allò d'aguantar el punt. Toco de peus a terra, que si alguna cosa sóc, és realista. Amb molta mandanga. Aquesta farà el que li manis, com sempre. I per No, veure no. cada dia és festes. No m'imposo, no, que està tot ben discutit i no hi tornarem per la teva conveniència. Nenes, creieu que són hores? Ay, que salió gusto, tenía una faena en casa. Bueno, y todavía me cogió el dolor, que parece que se vaya en procesión. Què diu lo vigilant? O que diu pas res? Com res? Ara farem que parli. Tornarem a la seva Ja disposició. estaria per treballar. L'estem esperant, Que diu tant com vosaltres, però no em voleu entendre. On va? Un moment. Vostè mateix ha parlat amb l'encarregat? 2 vegades. Que es pensen que no m'ho preocupo? Bueno, i què? No diu pas que no, que farà el que podrà. El director aquests dies és fora i fins a principi de mes no l'ha tornat i li presentarà la proposta. Si ell li presenta la proposta és com si haguéssim dit que sí. Satisfetes? Això després d'arribar amb aquests aires. Alguna que vingui a buscar el detergent. Què fem? Ja sabem com vam quedar. Que o ho solucionaven d'un cop o obraríem en conseqüència. Bueno, chica, pasamos como podamos hasta principi de mes. Les decisions les tenim preses i no hi tornem. Apoquinen cada nit 2 hores per fregar aquests locals de merda i treure'n tota la quisca en porta vora de 2:30. Jo he tornat més humà, no? Massa temps que ens fan passar amb raons. Crido al vigilant i li dic el què. És clar, dona, crida'l. El crido, Ens caurà la clatellada. M'imagino la cara dels oficinistes demà quan arribin i vegin que es troben a l'oficina tal com tan porca com la van deixar. Veureu si rondinen, acostumadets a que uns escarrassots els buidin els pixats cada nit. De moment només rondinaran, però que treguin gaire els seus amos a posar-se la raó, que triguin la merda pilonant-se. Que si pols, que si paperassa, que si les rampoines del tabac. Quan s'hi trobin vindran els gemecs. Això si no s'embussa alguna comuna i els lavabos es posen a empastar. Començaran rondinant i acabaran plorant. I nosaltres, tossudes, que vagin plorant. Nosaltres, amb la nostra força. Al final els amos hauran d'acabar venint de genolls, arrossegant-se. Reduïu el que ha dit l'Aurora a la meitat i tindreu la situació. Vosaltres no ho sé, però jo no aguanto més. Crido al vigilant. Ai, llama-lo. Rita, que el crido, Fot el que vulguis perquè també ho fotràs. Vigilant, Volem parlar amb vostè. Una mica de calma no anirà pas malament. És que no soc bona ni per plegar una agulla. El que ens diem ser unes oracions que si prens unes herbetes barrejades amb mel et deixen com nova. Et penses que som a l'any de la picor? Si ho necessites, gràcies a Déu, avui dia hi ha bons metges i bones medicines. Què passa que ens posen les bates?
li fem saber que a partir d'avui, quan hauran passat les 2 hores que ens paguen, fotrem al camp. Peti qui peti. Si penquen com han de pencar, en 2 hores l'empresa es podrà llevar de neta. Una llufa! A més, pensem avançar amb tota la parsimònia del món per compensar les estones que ens han estafat. Comencis a fer la idea que quan pirarem de netedat ben poca. No poden. Se'n penediran. Espanyant-ho s'equivoquen. L'empresa no és que vulgui perjudicar-les. Però el sou que li paguen deu ser molt bo, amb la saliva que gasti. Deixi'm parlar. Faci el favor de deixar-me parlar si encara li queda educació. Jo tinc les meves obligacions i millor de complir-les. L'encarregat ha dit al principi de mes. Guanyarem molts disgustos, creguin. Pensi que la primera garrotada serà per mi, que em diran que no la sé tractar. Ara, si em ve una altra... llagrimeta. Si em ve una altra i les posa a ratlla, llavors em trobaran a faltar. I tant que el trobarem a faltar, rei meu. Au, vagi-se'n a remugar les 4 capcinades de cada dia, apa. No saben el que m'estan fent. Ens vol deixar tranquil·les ja? Colla de bruixes. Apa, està fan! Bueno, ¿y habrá qué? Ara la bona vida. Esteu brilades. No corris, que podries ensopegar. Que no corris, que t'aturis! Tu no em manes! Et tinc clissada. Has arribat i frisaves per vestir-te de fregall. Nosaltres bé ens hem esperat a veure què passava. Tu no. També la dic jo, la bata. Sí, igual que tu. És ara que sabem el que hem de fer i és ara que ens hem de despullar. Per tant, torneu-vos a vestir de carrer. I després, com si acabéssim d'arribar sense presses, ens canviarem totes plegades. A botes em convides, senyora Camàndules. No, jo tornar-me a vestir despullant. M'espero aquí, sense fer res, a que estigueu llestes, si voleu. Et tornes a vestir. Vas bé. No m'obliguis a perdre la paciència. Però tu què t'has cregut? Et dic que no em manes. Si n'hi ha que es deixa que t'hi caguis al damunt, jo no sóc d'aquestes. A qui et refereixes, reina? Compta'm-lo parlar. Si estàs del nostre costat, has de fer com d'altres. No és fer com vosaltres. És consentir una senyora porcada. Algú hauria d'anar a buscar una galleda d'aigua. Plena o buida? Plena. Si no es despulla, li entinyarem entre cap i coll. No t'avireu. Ay, desnúdate, hija, no me sea llusa. Ves. No està bé. El que feu amb mi, el que aquesta vol fer amb mi és que no té nom. Et remullarem com un bacallà. Què? Si m'obligues, t'ho juro. T'esperaré, t'ho juro. Comptaré fins a 3. ¿Quién lo diría Una. que la Rita y la Sofía son primas? 2. Bé, series vist la mà feia una mena de signes estranys. Què dius, que t'ha tret una maledicció? La voleu deixar tranquil·la? Au, canvia-los d'una vegada ja. Ara sí. Escolta, no t'ho prenguis tan a la valenta, has vist jo? Tan fresca. Deixa'm. Ai, Mira la teva bata. Niña, fíjame esto. I la meva me la passeu. Ay, Rita, pásame mucho. Ai, gràcies. Ai, a veure. Qui se fica, secretària, a buscar lo detergent? Jo! No, ja hi vaig jo. Ai, ho he dit jo primera. Millora la cara del vigilant. Tengo amor para toda la noche, No niña. pateixis, que de moment el mal humor me'l jalo jo. Aviam, distribuïm-nos, treure la pols de la planta baixa. Qui li toca? ens toca la Dolors i una servidora. Primer podeu venir a fer-la petar amb nosaltres, mentre omplim les galledes. Ya veo que este vestíbulo se va sin fregar. Y el sitio que más se ve, nena, que no m'agrada gens. Comencem per aquí. Quin acudit. Sí, per què no? Així estarem més a prop del vigilant per fer-li la llesca. Ah! I secretaria no la toca ningú, A veure si així la quisca el colga el vigilant. Amb permís, el detergent. Va, Nimis, poc en gastarem pas gaire avui. Noies, se'ns ha tornat mut. Mira, ho podríem celebrar agafant l'ascensor. Ay, no la vayamos a liar. Però és que ha venit un bon lavabo, direcció.
i haurien de deixar que hi omplíssim les galledes. I no, per tornar amunt ja ballar peu, tu creus? Però a veure si la van barallar. Nenes, heu vist quina lluna avui? Bona cosa pels encanteris. Beneita. Si en una nit com avui et prens un suc d'unes arrels que jo sé, l'home que tu vols no podrà deixar d'estimar-te mai. Vigila con lo que dice, Què? Las supersticiones te las metes por donde te quepan, ¿entiendes? No m'expliques? Què passa? Que está enredando a la pobre Paulina. Diuen que els espiritistes es comuniquen amb els morts. Ai, sí, es veu que fan ballar les taules i se senten cops. Ja m'agradaria parlar amb el meu marit, el cel sigui. Ell era llest i sabia aconsellar-me. Però em fan por els esperits. Els esperits? Quins esperits? No siguis bleda, home. Quan l'has dinyada, bona nit i tapa't. Els vius em fan por i no els morts. Com vols que tornin els morts? Que no veus que queden tranquils? Aclucant l'ull i apa! Tens tota la raó. La mort és una tranquil·litat. I quan arriba? Arriba. És que la Sofia s'ho sap explicar. A mi no em van donar instrucció i passo com puc. Mira, si pobres i rics anessin a les mateixes escoles, no n'hi hauria pas, ignorants. I de Can Flerma, jo. Mireu què he dut. Ai, però si t'acordau! Ai, xiquetes, la Paulina du les dues piles. Són ben gastades? Què penses? Ai, m'imagino la cara del vigilant quan engegui la ràdio i es trobi que no sona. Però què és, dirà? Però què passa aquí? I el transistor mut. I ella allà estirant-se els pocs cabells que li queden. Escolta, ja li estarà bé. Aviam, no corris tant. Qui endinya les piles dolentes en lloc de les bones? Hem de ser realistes. La Paulina, Oh, sí, creu tu. No, jo no m'hi sabria entendre. Jo l'he sedut i un altre que acabi la feina. Nosaltres, així que surti en ocasió, l'entretindrem. I tu vas i fots el canvi. Quina barra. No ho correu tant. De moment te les guardes. Avui ens hem de divertir, ja veureu. Escolta, però de veritat que ni les papereres no buidem de secretaria. Res. Que vols tornar a veure el teu amiguet, Aurora? Nenes, escolteu, que és molt bo. No sabíeu que l'Aurora i el vigilant són polimerga? S'estaven camelant. Com un parell de pipiolis. Ui. No diga que m'emociono, Sí. Mira, l'Aurora lluïa els seus palpissos de noieta tendra i el vigilant que li faltaven mans. Digues que no és veritat, Aurora. Què vols que digui ella? Aurora, no t'enfadis, que som com de la família. Què et diu que m'enfado? Sí, senyores, no ho puc amagar. Voleu que us doni detalls? Jo m'estava despullant i vell per darrere i comença a dir que sóc com la lluna i que la meva pell és nacra i que em vol veure sencera. M'he posat tan nerviosa que no sabia què fer, però de sobte ell que m'acaricia l'esquena i jo que m'esgarrifo tota. Amb un fil de no li he dit que em deixés, però de sobte ell que m'agafa el tirant de la combinació i que me'l comença a baixar. I aquesta, que arriba i ens espatlla la funció. Tot mentida, naturalment, de l'àmbit de la meitat i encara gràcies. Però no dius que sí? Que exagerat. La realista. Ell era 5 pams de l'Aurora i no li tocava ni un bri de roba. Festejaven a distància. Joder, pues vaya. Les galtes que té aquesta dona ens ho hauríem cregut i ella encara contenta. I a su año, si és feliç, deixeu-la. Una porca. I qui la defensi tan porca com ella? Què hi voleu fer? No tinc remei. Jo amb els homes com si em passés el corrent. Sí. A ver, mírate al espejo, si era com un fardó. Perdona, però si els pits se m'aguanten millor que tu. Si és que no em coneixeu. Però què us penseu que sóc? Un ha fet tronar i ploure. Jo he sabut viure. Que ara vagi de morros per terra no vol dir que no hagi alternat amb el millor del millor. Amb el meu cos i la meva veu he fet el que he volgut. Ara sortirà quan cantava i pantonejava. Molta imaginació. Doncs sí, fa 25 anys, la reina. I això no m'ho treu ningú. I no em demaneu que canviï, Els que fes concerts se'm disputaven. Sí, ja ho voldries veure, no? Doncs té. Els diaris van parlar de mi. Hauria pogut fer una carrera com poques se n'han vist. Els senyors em venien a escoltar i es barallaven amb uns cotxarros així. Ai, però si esta no eres tu. I tant que sóc jo. Però si m'encapritxava els diners m'eren ben bé igual. Sinó que sempre n'hi ha que et prenen el pèl. I jo també a ells, no us pensessin. Mira, n'hi va haver moltes. No gaires com jo. I després vaig tenir una mala època. Una amiga portera, la Pilar,
Em va llogar una habitació pels meus assumptes. Però hi va haver la denúncia d'algun cabrit i la policia em va anar al darrere. No m'espanta res, però la policia... Ja ho crec. No hi vull tractes. La meitat són pes. L'ànima a la boca, per culpa de la policia. Es veig en esgarrifo. Ara, que els bons temps la reina. I no em dono per vençuda. La vida té sorpreses i a la meva manera encara faig goig. Pues sí, niña, pita como yo. Així que no em vingueu amb morals. Faig el que vull i no me n'amago. Sempre he donat el gust que he volgut. El gust que he volgut i sabeu que m'ensumo? Més d'una enveja. Enveja, no rigui, Paulina, que no fa gràcia. On la veus, Què l'enveja? dolors, anem amb clients per fregar direcció? Una mica de seny de vista és el que convé, no? A paies com aquesta no hi ha persona normal que les pugui envejar. I que consti que una servidora de manies cap ni una, Que no? Ai, tire, no em facis cas. Que el jovent sigui esbojarrat i faci de les seves. És l'edat. El que em regira els budells és una vella. És més fort que jo, no puc! Ai, niña, calla, calla. Dos joves que es volen i es fiquen al llit. Doncs dona goig. Però us figureu allà, tots vells, palpant-se. I amb les pallarines tremolant. Te quiere callar. L'obligació d'un vell és posar seny. S'ha acabat. Dolors, que no vens? Sí, ja vinc. Què passa? Res. Cansament. Demà aniré al metge que em donguin vitamines per recuperar la gana. Ai, sí, estàs feta un sacall, Avui rai. 4 pastilles al carrer. Tot ho curen les medicines. Hauries de fer-te mirar aquella nos del pit que deies. No, ja no me'n sento. No entiendo la Aurora. El amor trae más pena que alegría. Els gossos s'ensumen, van per feina i llestos. La gent, si no ens donguessin tantes històries, també faríem el mateix. No sé, a lo mejor tiene razón. Es tan difícil de decir. Mira, cuando quiere tanto a alguien... Bueno, yo lo que yo quería es mi marido como una gran tía. No et sabrà greu que t'ho digui. Compta'm-lo parlar. A les altres no els agradava el que estaves explicant i no tens cap necessitat de fer-te malveure. Cada una té les seves coses, però no les exhibeix. Ai, jo sóc com sóc. Aire, saps què? El vigilant li agrada. M'ho veig ensumant. Moros a la costa, noies. Ai, com tremol. De veritat que no sabia com prendre. De debò, que encara et tiren els pantalons. S'han de viure 4 dies que tenim. Ay, ex, que si tomba, que si gira. S'ha-m'ho acabat, ja te'l pots estalviar. Ai, no sé què em passa, avui. És que no puc caminar bé, saps? A mi se m'han rovellat les frontisses. No sé les de l'esquena. No has perdut el temps. Oi que no has perdut el temps? Ni una engruna. També claves guatlles quan t'hi poses. Bé, això m'és igual. De tota manera, no has perdut el temps. És més pecat perdre el temps que no fer el boig com l'has fet tu. Jo tinc pensat que a la meva manera vull fer moltes coses. La vida és la vida. I tinc rumiat que sí, que vull fer moltes coses. No em fotran pas. Que no oye que llaman. Pero se puede saber a qué espera. Que podría ser alguna cosa importante. Que nadie lleva porque si hasta ahora. Què passa? Vostè fiquis en els seus assumptes. Vostè treballa. Has estat finíssima. Poc s'ho esperava. ¡Te quiere callar! Digui. ¿Pero qué hace este hombre? Que no ha arribat a temps. A mí no me hace ninguna gracia, ¿eh? Filo, no busquis borina. Quiere llamar. Ai, noies, què passa? Li agafa. Rita! Res pesada, una mica de mulladera entre la fila i el vigilant. ¿Que quién ha llamado? A vostè què li importa? Por su cabezón, le han colgado antes de que lo cogiera. Si no se hubiera entendido como un just, a lo mejor era una urgencia. Tiene que saber que si preguntan por alguna de nosotras, tiene la obligación de avisarnos. A mi no m'ha donat lliçons. I ja se'n pot anar, que aquí no la necessito. Tu prenguis tant a la valenta. I ara tanco un clau, ja que es molesten que les vegui tocant-se la pera. Si alguna vol alguna cosa, haurà de tocar. Farta, me tiene farta esta faena, marido. Tu comprenc que t'arrosseguis amb
com el marit cambrer, si guanyen bones propines els cambrers. Se los estaban picando la Filo y el Si ganan propina, mejor para ellos, pero a mi marido ni lo miente. Quin escampall! I tu ben arrepapadeta, tira, un bon xip-xap. On vas, Filo? Què fas? Estan desconnectats els telèfons de direcció. I ara baixo jo aquesta d'aquí. Apa, fresca, aquesta és la meva. Tira, és igual. Què? No hi ha línia, no? No, De nit només les rep el vigilant, les trucades. Ell controla el telèfon, ell controla l'ascensor, ell controla el llum, i ho controla tot, tu, tranquil·la. Però quina falta et fa el telèfon? Mira, Paulina, vine, arrepenja't, que hi ha una fulla, seu. No trobo cap gat. És igual, no fa por un gat. ¿Qué le pasa? Diu que ha vist un gat. Quina mena de gat? No ho sé, era massa fosc. No ho sé. Negre, vols dir? Potser sí. Mala estrugança. Si era un gat, on s'ha fotut? No ho sé, estava... Anava cap a aquesta. Cap a tu, Aurora. cap a mi. Sí, puja. Ai, ara que ho dius, un gat així negre i que ha fet un marramell. Que et doni corda, tu, nena. I que se m'ha ficat a la butxaca i que ara tinc jo guai de Paulina el marramell. No, Ria, mala esperança. No sé el que he vist. Res, Mari. En aquesta casa no hi ha ni gat ni dos ni altra bèstia per vigilar. Home, senyal. Tu calla. No sé, m'he M'ha tabulat. sonat el telèfon en una hora que mai ningú truca i ara això no m'agrada. Igual, deixem-ho córrer, no sé el que he vist. Com una cosa que m'ha passat fregant. I és vinga, no vull. No m'espanteu. Malabrany. No per mi. No fa riure una paia que creu en misteris? Pitjor tu, que quan una cosa no l'entens negues qui sigui i passes de llarg. Dolors, què hi dius? Res, Amb la mal cor? que de veritat, res, m'he tabalat i no sé el que he vist. Da igual, Rita, res, ni males estrugances ni mals abranys. Molt bé, molt bé. Aquesta me la tinc apamada de més temps que no pas vosaltres. Que no veieu que es va mig criant 3 gitanos? El mateix barri que tu. A la meva branca de la família, tot gent treballadora. A la teva, molt viure amb l'esquena dreta i enganyant badocs. També són badocs. A França? Doncs a França, que civilitzats ens donen 50 voltes. Se les respecten més que aquí les persones que coneixen els misteris de la vida. I tu què sabes de França? Hi vaig ser durant 10 anys. No l'engresqueu que us capgirarà el cervell. És igual, així no treballem, digue Rita. Però no em fessis por, que després no puc dormir. A mi què us importa la meva estada a França si sou tan sàvies que no us ha d'explicar res ningú? Apa, Rita, que les tens madures, Jo sé que la Rita va aprendre molt a França. Ay, pues si no ha vivido nunca en Francia. 10 anys, pirant de la fam i de la misèria. Preguntem-li a la meva cosina. Pirant de la fam i deixant-nos al mort els que ens quedàvem. Vaig entrar servint una madame que tirava les cartes i endevinava el futur. Que jo ja m'ho vaig buscar amb antelació. Allà són ben considerades i són respectades per tothom. Com que de petita, amb la mare, havia vist sessions d'espiritisme i de gitanes i ja sabia de què anava el bròquil. Vaig obrir l'ull i vaig aprendre tant com vaig poder. La madame ja m'ho deia. Ma filla, tu ets nascuda pel nostre métier. Pel què? El métier és l'ofici. Ser oracions i fórmules per canviar la sort de la gent, per enamorar els homes, per despertar les potències del cervell, per curar malalties. També sé tirar les cartes. La meva ciència la vaig aprendre una mica del barri, una mica de França. Per això sóc molt meva. I si m'hi dediqués no hi hauria ningú que em passés la mà per la cara. Les cartes que tinc són franceses, que són les bones, i mai no m'han enganyat. En qualsevol dubte, les consulto. I jo no enganyo. Tinc pesquis per saber què dir. I aquesta nit, aquí, corren aires de malestrogança. D'on venen i on van? No ho sé. Podria saber-ho, però no ho sé. Misteri, misteri, misteri. Tira'ns les cartes, Rita. Res de cartes. Deixa que les tiri, Sofia. Ay, no tiene que pedir permiso a nadie. Si no conviene que la tire, pues que lo haga. És distreure l'estona? És el que tu vols, Sofia. Per vosaltres fareu. Anda, Rita, saca la carta. Veniu, Aquesta taula? següents, poseu-vos pel voltant. Un
una mitja llum així enigmàtica i inquietant. Va bé. Vine, dona, que és per jugar, si total. Ah, no, res de jocs. Si t'ho prens com un joc, més val que ho deixis córrer. Tot lliga aquesta nit. Us heu de centrar. Què hem de fer? No us heu de distreure. És una bona nit. Si rieu, bé us interessa. Veieu aquesta baralla? No me la palpis! En aquestes cartes hi ha el secret de la veritat, tant del cel com de la terra. Xiqueta, potser que engeguis. Aquí una s'hi pensa, Lluís. I no es pavaria, però tot porta la seva preparació. I necessito silenci. J'appelle la magie blanche pour m'aider et laisser derrière moi la magie noire. Les cartes són com la vida. S'han de saber treballar i s'han de saber llegir. Sota cada parell s'enganyadora ens criden signe màgic per dir la veritat. Molt bé. Què voleu saber? Voleu saber alguna cosa en especial? Ai, no sé què vales, nena. Voleu saber si guanyarem? Si guanyarà el vigilant o guanyarem nosaltres? Ja hem guanyat nosaltres, Voleu que ho llegeixi? Sí. Escapça. No hi ha res casual. Trien 5, però no les destapis. Amb l'esquerra! 1, 2, 3, 4, 5. No les toqueu. Tot és aquí. Hem de saber llegir. Us parlo i no m'enteneu. No sabeu que us parlo jo. No sabeu que us parlo vosaltres. Ja està. Tu, tomba la primera. Aquesta ha de ser una carta favorable. La papessa! Una de les preferides de la madame. La papessa domina el món amagat. Les forces ocultes són al nostre costat. Guanyarem? Anem bé. Però s'ha de veure. La segona, la dels nostres enemics. L'emperadriu. La reina dels 2 i 2 fan 4. Si la seguim, disgustos. Tu fas ben i bé. Jo no enganyo. Tot és aquí. Som entre la senyora de la nit, que és la papessa, i la del dia, l'emperadriu. No es poden veure. Vingui la tercera carta. Els enamorats. Pot referir-se a l'amor, però també a un altre assumpte. És l'home entre les dues dones i n'ha de triar una de les dues. Ens pagaran la mitja hora de més o no? Tingues paciència. La quarta ens acabarà de donar la solució. Va. La mulela i al revés! Toca ferro! La mort! Què? Com que la mort? Què significa això? Sembla. No m'agrada. Això no té res a veure amb el que t'estava preguntant. Ha de morir algú. Hi ha moltes maneres de morir. No, nosaltres no, els nostres enemics. Chica, no estàs liant, oi? La última ens acabarà de donar llum. El diable lliga amb la papessa i ens confirma que ell és el bon camí. El gat, que no ho veieu? El diable pren la forma de gat negre. Ai, calla, no vull sentir. Nena, no em facis cas. No veus que tot això són guatlles? El diable també és la carta de l'amor desbocat. Però això no ens cal. Recapitulem. A veure, que no m'entero. Per sortir-nos amb la nostra, tenim 2 camins. El de la papessa, la màgia, i el de l'emperadriu, el toca-toca. La carta dels enamorats ens diu que hem de triar entre elles dues, entre els 2 camins. La de la mort ens assenyala que si seguim el camí correcte, els nostres enemics guanyaran, o potser és una forma figurada de dir que perdran. I amb l'última, la del diable, ens està assenyalant que la carta que ens portarà al camí de la victòria és el de la papessa. Anem bé i les ànimes ens han donat prou senyals que ens vigilen i volen ajudar-nos. Però depèn que els fem cas. Nena, que ja som grandetes, I el gat què? I la trucada què? Mira, m'ha posat de bon humor sentir-te. Si no esteu satisfetes, encara podeu treure una altra carta. No, ya hemos hecho suficiente tontería por hoy. Vale, trec jo aquesta carta luz. S'ha acabat. M'agafa. La lluna, no direu que m'ho he inventat. La lluna suposa el sol i és l'aliada de les forces de la nit. Ara és de nit.
Creia que seria més divertit. Què et pensaves, que trauria conills de sota la Em manya? voleu escoltar? Jo t'escolto. A mi se me'n punxés el cor. Poc que m'ho crec pas, La lluna també és la imaginació. Però això no ho reconec, ho capisso. Ai, això no ho culpavisso, ho reconec, de veritat. Rita, hija, que no estamos sordas, Pitjor per ella si no em volen escoltar. Tu hi comences a creure, Aurora, a tu t'interessa. Que no ens interessa cap de nosaltres, que t'ho piquis a la closca! Per jugar. Meu, Paulina. Què és aquest xivarro? Vostès no treballen. Vostès han dit que treballarien poc a poc, no que no treballarien gens. Si han decidit jugar a cartes tota la nit, avisin, i no anirem a enganyar-se vostès ni jo. No jugàvem a cartes. I si haguéssim jugat a cartes, vostè s'aguanta. Calla, Paulina, no fins la bota. M'aguanto, però dono part i per vostès va el pollastre. No jugàvem a cartes. Són coses de la Rita, entenguis, amb ella. No, coses meves. Muts, Rita. Perquè ara estiguéssim aturades d'una estoneta, tampoc n'ha de fer pas cap plat, Nosaltres ja li ho hem dit. Treballarem. No he dit que dues ibas a sacar hores la justes i en secretaria. Per això ho farem. I d'això en pot donar part tant com li doni la gana. A mi no s'hi juga. Les engulles són per mi. A ells no els agrada que jo els vagi a buscar problemes. Com que m'estan fent més mal del que es pensen, no penso moure ni un dit per vostès. Diuen que em paguen per resoldre problemes. Que es pensen que m'agrada rebre bufetades d'un cantó de l'altre? On la trobo jo, a la meva edat, una feina nova? I vostè, en compte no desendreçar les coses. Com te no desendreçar, Paulina? Si ves que és el meu marit, no em Molt prendria del d'egoisme, pèl. vostès. Però algun dia saltaré. Tants collons. Creuen que em coneixen, no em coneixen gens. M'han pres per un xai i tindran una sorpresa. Rita, prega les Massa paciència. Ja les des a les cartes. I no jugàvem a cartes. No em farà cap llàstima quan els hi toqui el rebre. Llavors, no plorin. Jo tinc ulls i prenc nota. En sentiu? Prenc nota i tinc ulls. On va? A ver, si quiere que discutamos, pues discutamos. No cal que discutamos más. No. Hi ha una cosa que vostè ha de saber. Sí, ho ha de saber, això. Passen coses rares. Hem vist un gat. Un gat. No hi ha cap gat. Sí, segur que l'ha posat vostè per gastar-nos una broma, Trampella? Sí, porque no te va bien esta broma, Ai, no, la Dolors que no està de fil i s'ha endut una espanda mort. Un gat negre! Pues nosaltres no l'hem entrat. O és de vostè, o va per vostè. Sí. Deixa'm passar. Espérese. No hagas la Paulina. Está loca. No se n'hauria d'haver carregat a Paulina. Miraré. Mireu, noies, mireu què he trobat. Guaita! Tornin aquestes pistoles que tenen. Bones vistes de Tornin mai. això mateix. Paulina, Tornin aquestes pistoles. mira. Ahí está acabada. Ja m'estan encarregat tu, se l'ha canviat. Has vist les fotos? A ver, qué bonita. No m'havia quedat sota els llibres de campo. Et falta viure. Ai, mira, no jo reconec que em falta viure. Nena, tu segur que t'havíem fotografiat i tot, de pèl a pèl. Poc m'ho feia pensar d'aquesta manera, el meu marit, en Pau descansi. Ay, déjame ver que tengo que enseñárselo a mi hombre. Mira, que estrenyen tant les pistoletes quantes sis dones, que ni Quants anys li feu marejam. al vigilant? 65 o més. El meu noi a vegades comparteix revistes verdes amb el meu marit. Sap quants anys té el meu noi? Doncs 17 és l'edat. Vostè no m'agrada. Calla, que no es troba bé. Em roda el cap. Vagin-se totes a pastar fang d'una punyetera vegada. Vostè és una desferra i no em feu callar que li vull dir. Té nets crescuts i encara li cauen les baves darrere d'aquestes postals. Vostè a mi no m'ha de dir res. Et negues en un got d'aigua, No té ni seny ni vergonya. Tiene toda la razón, Que no hi pisa? Un vell que s'encanta amb això, perdoni, però no pot ser res més que un viciós, un degenerat i un anormal. Totes fora d'aquí! Chica, ya no podemos pachurrar que pone la radio. Escolta per música, Sofia. ¿Qué? ¿Que no le suena? Ay, se había estropeado. Rita, tenía toda la razón. Los periodistas con nosotros no ayudan. Deuen estar gastades. Té les dues piles gastades, vigilant. Totes fora d'aquí! Claro, la saquero está demasiado y el tiempo no le perdona. Recordi el que li he dit. Vostè és un anormal. I els anormals els tanquen. No
le suena, ¿eh? Té les piles eixutes. Ay, hacía tanto tiempo que no me reía como hoy. Voy a presumir de postaletes al gueto. Tenía la pretensión de espantarnos el infeliz. Bueno, yo tengo que cambiar el agua. Hoy cojo el ascenso. A ver qué se atreve a decirme algo. A ver. Chica, ¿quién quiere hacer la escalera conmigo? Jo? Però està prohibit, Filo. ¿Y qué? ¿Qué le tengo? No tenemos en el bote. On van? Ai, fa un vent que no se sent res. Què, Dolors, anem a fer veure que farem direcció? Ai, no, ja, deixa'm respirar. És que no ho deixes. Tranquis, em morris a les postals, total, pel que li serveixen. Hauria dit que em mirava com m'he espantat. Mirava aquí, Per això he trobat les postals, la por m'ha fet fer un bot i les esvariades. Què passa ara? A ver, apriétame el botón. Sí, res. Chica! Què passa? Que esto no se mueve. Oh, proveu a picar el botó. Que digo que ya que estamos Que s'han aquí. quedat aturades a mig camí. Pots dir jugar, que és una gracieta del vigilant? El peringo aquí toma. Nenes, no us atabaleu, vaig a recitar-li la cartilla. España't, no m'agrada ser aquí dintre. Però proveu d'obrir la porta. Mira, si molesta mi no fuera. Obri, no sigui tossut, vinga, obri. Què vol? Per fora que es pot, s'han quedat tancades dintre de l'ascensor. Vostès no el En poden compte, agafar. carai, que sempre ens veure una gracieta haureu de de la copinar. seva. És igual, que no digui gaire. Ara la Sofia parla amb el Si vigilant. treballen com ha de treballar, l'has de ser així. Ho reconeix que és cosa seva. I aquesta barra, obri una vegada, tancat com una doneta. Res d'home no li queda. Obri, La desgraciat. culpa és de la Sofia. Si el vigilant no estigués emprenyat, no hi hauria història. Abans de que tornis a començar el ascensor, m'han de prometre que et netejaran Tu ja la mesa de dalt a baix. Sí, que dígale que no toca el teléfono. No li diguem multinació. Com que no s'ha acabat el sentit? No li diguis això, s'ha ballant. Obri, si no, a vostè li matarem el cap, vamos. La Filo ja que no sé, un altre cop amb el telèfon. Veu que la Paulina la Carme està histèrica, la Filo. Filo, diu la Sofia que estàs Que histèrica. si vol ajudar una mica. Agafi. Si no l'agafi, que matarà a vostè, Paulina, procura que es calmi una miqueta, escolta. Digui. Ai, tinc molta por. No, s'equivoca. Ya me llaman, ¿eh? Però vist quina hora és? Lo han cogido. Ja l'agafa el telèfon, noies. No, digui que Salveu, s'equivoca. home, que de seguida ho solucionem i sortim. Dolors, ajuda amb coll i tu, Rita, si ho compliques, t'he de fotre una cara nova, t'ho dic. Noies, Qui era? Era per alguna de nosaltres? No n'ha de fer res. Si prometen que treballaran, l'has de fer sortir. El primer, Aunque si prometeu treballar us deixarà sortir, però la Sofia no vol. Han de prometre que treballaran com cada dia. I per menys de 5 cèntims, sóc capaç de tocar la policia. Si he de patar, pataré. Però no pataré jo. Mira, coño, la policía, ni a prueba la policía. No me dejan tirar las cabezas que la volatilla, va. Vete a una cosa. Dolors, ajuda'm, està tirot. La Filo i la Paulina volen que diguis vigilant que pensen treballar. Ah, no, senyora. Vol figurar que mires per totes, però preferiries que es morissin si et sortires amb la teva, Fem lo que diuen. O no callaran mai. Que aguantin. Nenes, calmeu-vos, que ara ho solucionem. Carai, què voleu? Fer-nos tot el que havíem guanyat. Ara treballarem! Si m'enganya no hi haurà miraments, No eh? l'engany! Estan totes d'acord? Si alguna no ho està, pitjor per ella. Què estàs dient? Què cony promet? Però que podria venir la policia, bro. Sofia. No siguis tossuda, què hi vols fer? La Rita no ha Tu demanat. tampoc! Però que aquí no ha de venir ningú ja! Cony, estic farta! Farteta, Chica, están pensando. Va, obri! Que treballarem, de veritat, treballarem! Para que no haya más. Oye, entra. Chica. No patiu, ara obre, ja s'ha acabat. ai, verge, quina por. No exagerem, tampoc. Hem estat molta estona allà dintre. Ens podríem haver asfixiat. Ja t'hi hauríem volgut veure. No em pots donar les gràcies, Si no arriba a ser per una servidora. He promès que treballaríem i guanyaríem les hores perdudes. No hi havia més remei. Ay, Sara, déjame. Ai, noies, què em faig de les piles? No vull que el vigilant me les trobi al damunt. Què et penses que t'ha de palpar? Ai, m'ha agafat por, no vull que me les trobi. Controla-les. El gelo mateix. Nena, potser que calmem els nervis, Esta te la guardo jurado. El que tu vulguis, encant, però de treballar, res. Promeses a la força no són promeses. Per ella, té On les una guardes? allà dins, Ah.
On vas, Filo? No siguis ximple! ¿Quién ha llamado? Una equivocació. Miente. Han promès que treballarien. Déjeme pasar, que tengo que llamar. Si no treballen com tenen que treballar, ni la deixo telefonar, ni li passo l'encàrrec en cas que la telefoni. Vostè és un poca vergonya. I tu un egoista. Ay, lo que sea, pero por favor, déjame pasar. Vera? Passa. Esllomar-los no. Parla per tu. El temps del xai s'ha acabat. Quina mosca li pica la Filo? I tu? Molta ajuda si m'he de refiar de tu. Comença el mullader, em deixa sola i a sobre encara tens fum. T'hauries pogut treballar la Paulina i calmar-la. Calla't. Si et trobes malament, te'n vas al metge perquè el teu cansament el paguem les altres. Que no hi crec en metges. Moltes comandolars. Prou cantaves un altre solf abans. Nenes! Que s'espavilem, s'han de posar els punts damunt de la tis ja! El que tu tens no és cosa de metges. Tu tens un mal donat. Has d'anar a l'herbolari, comprar Maria Lluïsa i Arracalleri, barrejar-ho amb una miqueta de vi blanc i prendre una copeta de dejú cada dia. Però si no hi crec en metges, creure en barregeres. ¿De verdad que no era nadie? Una equivocació. ¿Qui t'ha de trucar? A lo mejor mi marido. Aquestes hores. A la hora que me da la gana, ¿te entera? És que com que ell és cambrer, es veu un poc pobrissons. Se ha vuelto lista la Paulina. Dile a tu ama que me ponga a trabajar ahora mismo, que nadie de este mundo me lo va a impedir. Ja, que treballaràs. Si fuera por ti, aún esté pudriéndome ahí dentro, bonita. Necesito un maldito teléfono, así que trabajo, ¿me entiendes? Podrà trucar les vegades que vulgui. La comprenc molt bé, la Filo, i li faig costat. Hem dit que no i és que no. És que ja no recordeu que ens foten prop de mitja hora cada dia? A veure si perdrem el que havíem guanyat fins ara. Consti que jo treballo, senyor Pichilant. Aquestes dues no se diran mai. Jo ve totes, o ve ningú. T'hi has de fer el càrrec. Sou una merda. Quina vergonya. Colla de mules. Una colla de mules. Jo no, Sofia. El que som. No ho saps, Ni t'ha interessat saber-ho mai, Si has de treballar amb la gent, no te la pots fer mida. Una merdosa colla de mules. Que res de mules! Que mai t'ha interessat saber lo que ens passava ni res. Que cridi, Dolors. Però si és música celestial. Si sentint-la, m'hi arrepapo i m'hi escarxafo. Tu no et confonguis, Que si la Sofia es fotrà ara, tu també t'has fet fotre abans, Que tu també portes retallada la cresta, xiqueta. Tants a tants. I la satisfacció te l'empasses. I que pari compte el vigilant, que s'ha sortit amb la seua. Però nosaltres li tenim feta la creu. Que se'n recordi. No s'han d'excitar. Aquí hi ha un malentès. Jo no sóc cap porc. Quan s'entenen miraments, jo també sé respondre. Una mica de voluntat per cada banda. Per un dia, faré els ulls grossos. I si els alarmes cridassen, aguantaré el xafa. Perquè després es queixin. Vinguin. Vinguin. El director no hi és. I la secretària tinc entès que és bona xicota. Per acabar aviat, que amb tanta comèdia és ben tardet, no cal que facin direcció. El més urgent són les escales, els despatxos i els bates. Dues que es quedin aquí al vestíbul i les altres 4 que pugin a dalt. ¿A qué piso? El primer de moment. Apa. I una altra cosa. D'aquí una estona que alguna vingui a la secretaria, que també és joc de compromís. Si no hi ha ordre, malament. Aviat semblarem anarquistes. Vostès facin el que puguin, que jo faré el que podré. Però per només un dia, Satisfetes? Doncs au, ànsia. On si has vist començar pel primer pis? Es comença pel capdamunt? El nyap serà del vigilant. No t'hi enfundis. Qui acaba el vestíbul? Jo. T'ajudo. Hauríem d'haver canviat l'aigua. Mira, et diré 4 paraules que seran les últimes. El teu comportament dintre l'ascensor ha estat la gota que em faltava. Que t'has enfadat? Fins avui t'ajudava i t'aguantava. Em feies llàstima i prenia paciència. S'ha acabat. En tinc el cap ple. Saps què em penso de tu? Que ets una pobra noia que només serveixes per fer nosa. El teu marit tan savi hauria morir de fàstic.
No en tinc cap culpa, jo. No em van donar instrucció. Si doncs no n'hi ha, no em pots rejar. Ets una pobra idiota. Qualsevol gos del carrer té més enteniment que tu. Què t'agrada, què et dic? No vull saber res més de tu, mai més! Així que ni te m'acostis ni em festegis, perquè te'n dic una guitza que t'engego a la merda. Entesos, paia? Doncs apa! On vas, Paulina? Et voldries canviar amb mi? Per què? I la Sofia? Què ha passat? Res. Res. Ha de ser amb mi. Em voldria quedar amb la Rita, si no et sap greu. Rebequeries. Es deuen haver brallat amb la Sofia. Molta mala bava aquesta nit. I només faltava la Dolors, cada dia més ensupida. Sienta com un se cae. Ui, doncs l'hagueres conegut, fa 2 anys. Però li van tallar un pit perquè li havia crescut un tumor. Vigila con lo que dice, señora Fantasía. Que t'ho juro, li van tallar un pit. Pero no se le nota nada. Una porta boata. ¿Nos han contado? Clar. ¿Pero qué hace? Ai, estic una mica enamorada, últimament. No escarmento. T'has enamorat de debò alguna vegada, tu? D'on surts? No sé, tu sabràs, la Paulina. S'ha picat, doncs me n'alegro. Que et trobes malament? Ai, no. Heu perdit peres amb la Sofia? Sí. A veure si aprens a conèixer-la. Es una desgracia enamorarse. ¿Quiere que te lo diga? Mi marido está ido de casa. A fotut el camp de casa. Saps què em passa a mi? Em passa que sóc una burra i que ningú no em defensa. Sí. Sí que em trobo malament. A tocar el dos. Yo pensaba que lo decía en broma, que eran solo palabras. Mira, somos celosos y nos hemos peleado. Pero al terminar el trabajo no apareció. Siempre iba a casa como tarde a las 2:30. Pero esta noche no. Le he estado esperando todo lo que podía antes de venir a trabajar. Niña, muerta de nervios. Al final le he escrito una nota y se ha dejado bien a la vista. En la mesa del comedor. Le he dicho que si llegaba y yo no estaba en casa, que me llamara. Que no me hiciera sufrir. Que me llamara a cualquier hora. Y ya ve, le llamo a casa y no contesta. ¿Se habrá ido? Ay, que si al menos no le quisiera. Pero es que le quiero tanto, tantísimo. Me vuelve loca. Hacemos el trabajo. Bueno, que tú ya me entiendes, que se me quitan todos los males. Si solo podía meterme en la cama con él, con nadie más. Dime, ¿cómo puede ser que le quiera? Si me hace sufrir, si no se lo merece y me mata de disgusto. Amada enfermedad. Que vuelva, por Dios, que sin él no puedo vivir. Si supiera dónde está ahora, lo dejaría todo y iría a buscarle. Es un poca vergüenza. No, no es malo, es mi poca paciencia. Ay, soy una yusa. Que él se paga caro. Esto lo que él cree es un castigo del cielo. Cuando te coge, estás perdida. Que no dices nada. Hija, se te ha comido la lengua al gato, la charlatana del grupo. Niña, buen consuelo me da. Des que va morir el meu marit, he quedat sense costat. Aquell sí que Pol no l'enganyava pas ningú. En soc tan de burra que el dia que es va morir, en lloc de plorar em vaig plantar a riure. Però provava d'aguantar-me. I que em deien que no hi tocava. I amb raó, perquè sense ell no he fet res de bo. En canvi, amb ell, encara que se'm donava vergonya i encara que s'havia passat la vida martiritzant-me, tractant-me d'inútil, vaig quedar descansada quan va morir. Però és que no me'n feia la idea, perquè sense ell ningú m'ha tornat a respectar. Sóc una soca. Però digueu, com ho puc fer per saber les coses? Com ho puc fer per entendre-les si només tinc 2 orelles i 2 ulls?
toca. Prou que m'ho he sentit dir. Al col·legi ja ho era, i tothom m'avorreix, com la Sofia. Es cansen de mi i ja està, em quedo sola. O em prenen el pèl o em deixen sola. Però quina culpa en tinc jo? Beneita vaig néixer i es veu que beneita seguiré tota la vida. S'ho creuen que sóc beneita. Mala sort només. No saps la fortuna que regalaria per no ficar els peus a la galleda i que la gent no se n'enfotés de mi. La mà dreta arribaria a donar per ser una espurna més llesta, per saber-me moure i fer-me escoltar, i que la gent quedés parada. Per ser més llesta, qualsevol cosa. Qualsevol cosa. Totes ho sabeu, que em trobo malament. El càncer de pit s'ha tornat a reproduir. Quan fa 2 anys em van operar, ja no me n'acabava de fer el càrrec. Em sabia greu que m'haguessin desgraciat, i prou. Em van dir que estava curada i que m'haurien de revisar de tant en tant. Mai no van dir que fos un càncer. Un tumor, un tumoret, tira. I jo vaig haver d'anar rumiant i vaig preguntar a l'un i a l'altre i al final vaig acabar entenent què és el que estava passant. Aquests mals sovint es reprodueixen i ja ha arribat. No tinc gana i sento una nosa aquí, el pit tallat, una nosa dura. Aniré al metge. Demà tinc consulta, però és que els metges no hi poden fer res. Si jo ja ho sé que no hi poden fer res. Però tinc por, em fa molta por. Dia i nit que sento la nosa aquí dins que em va arrossegant i arrossegant. I sento que m'aprimo i perdo forces. Per què m'hauria de fer por? Si és llei de vida, no? Però és que me'n fa tanta. I no sóc vella. Es pot dir que no he viscut si no he tingut temps. No em vull morir. No. Cada dia estic més sola i sento que envejo la gent, que la gent me fa ràbia. Vosaltres mateixes. És que no puc sentir com algú riu. Em quedo quieta, sola, m'aparto de tothom. I penso que somio. Quan vull dormir, la nosa del pit no em deixa. Però no pot ser. No pot ser. És que hi ha d'haver alguna cosa per no morir-me. Fitxes de merda. Quina vergonya. Has acabat? Te'n nuegues abans d'hora. Tu què saps? Si aquest és el consol que em pots donar. Jo sé un consol per tu. És molt més que un consol. Sossega't, dic que no has de desesperar. Les teves cartes no aconseguiran pas que deixi de ser una burra. Què més voldria? Que mando-les les teves cartes. No m'heu cregut? I clatellada? Però encara hi seríem a temps. Encara li podríem fer la creu al vigilant. Com? Necessitaria un objecte personal seu. Un grapat de cabells, un mocador... Tenim les piles del transistor. No crec que servissin, ha de ser més personal. T'he atrapat. Provem-ho. Les hem amagades al gerro. Passo... Ay, ya está molestando. La Rita necessita alguna cosa del vigilant. Què vol fer? No sé si serviran, Però puc provar de tirar-li una maledicció. Vamos a correr. Què? Una servidora no assegura res, Però ho provaré. Nenes, veniu. Què vols? Veniu que ens divertirem. Màgia negra. Tenim agulles, Quina mena d'agulles? encara que siguin de cap. Ojito que lo más caliente está la abuela, no nos podemos despistar. Mira, que dali la Rita. Quan acabeu de fumar l'asa, ja m'avisareu. No us agradaria fotre el vigilant? Us penseu que a mi no? Si tinguéssiu una mica de fe. Va bé. Provaré de tirar una maledicció damunt el vigilant. Però no sé si serviran les piles.
feu-me rotllar-me. No ens podem entretenir. La Filo té raó. Un segon. Burres més que burres que no creieu en res. Procureu concentrar-vos per una vegada. Us diu que és un moment. Però de pressa. Mireu les piles. I penseu en el vigilant. Cada cosa que té una persona significa una part del seu cos. Unes piles, no ho sé, ja veieu que no us enganyo. Concentreu-vos i penseu en el que ens ha fet. Ara. J'étais motí. Com entren aquestes agulles, tenti la nostra maledicció i et destrueixi! Maleït siguis, dieu, maleït siguis! Maleït siguis! Ja està! Fantasmes. Hauria de donar les piles al vigilant, si no la maledicció no farà efecte. Però que quiere que sepa que antes se l'hem canviat. Deixeu buscar-me-la per la Rita, que em tirareu un bon tros a l'olla. Fem una cosa. Ja les hi torno jo, les piles. Li diem al vigilant que li hem gastat una broma i que era sense mala intenció i li demanem que ens perdoni. I amb l'excusa de canviar-li les piles ja les hi torno jo, les piles. Ves, Encara estarà content. us heu tocat. És un joc. Ay, no hacemos daño a nadie. Emporta-te-les, Aurora. Aurora, Calla! Nada, Aurora. No tampoc quiere, Dona-li records. És com si nosaltres també hi anéssim. tinc entès que està de treballar. Que hi ha... Un gat. Soc l'Aurora. Puc passar? Sí. M'havia mig adormit. Doncs jo vinc a fer la neteja. Dona'm sortit. No les toqui. Aquestes són dolentes. Veritat que ens perdona? Li he de demanar perdó en nom de totes. Mentre vostè estava distret, li hem canviat les piles del transistor dolentes, bones per unes de dolentes, i ara no n'hi ha cap perquè les tinc totes Cony jo. de dones. Veu? Encara que les altres no m'haguessin volgut, jo les hauria tornades igualment, les piles. Què li sembla? Molt poc enteniment. I moltes ganes de jugar, això és el que em sembla. És un esquerp, vostè. Si no ho fos tant, ens entendríem millor. I aquestes? Que no les toqui, que no serveixen per res. Però per què estripen? No hi tornem. I treballi. Sentiu? Què? La ràdio del vigilant. Sí? Ja està. Si aquestes coses fossin veritat. Idiota. Ay, que soñar no es malo. No és cap mal. Vostè s'equivoca amb mi, Jo li sóc amiga. Si no em faig entendre, no serà per culpa meva. La dona se'n va morir fa 4 anys enrere. Però a mi les faldilles encara em tiren. Oh, naturalment. No es pot ser vella a cap preu. Els cafès on jo cantava tant hi trobaves de més vells que no pas vostè. Xinutxant, amb el clovell al trau, els 4 pèls de la calva ben clanxinats i pessigant el cul de la que ens ho pagaven més a la vora. Poc enteniment. Vivien. I a mi m'agradaven. A mi, que era la reina que quan jo sortia a ballar i aixecava els braços així, amb aquesta gràcia que sabia treure, els homes se m'agenollaven i se'n tornaven bojos. I jo triava els que volia. I a mi m'agradaven els mascles fets, amb experiència. Hi havia un home molt vell i molt ric, que em duia a casa seva i em feia cantar i ballar per ell sol. Uns cabells blancs que eren plata pura. I em deia cavallers, que jo l'encantava com una princesa mora. I jo ballava així. I ell em mirava i em venien més ganes de ballar. I ballava així, i ell em deia amb veu baixa, Xerezada. Com? Així, Xerezada. Si un altre home m'ho sabés dir, tornaria a ballar. Aurora. Xerezada. Què? Vol que ballem? Vol que balli? Sí, sí. Així, Sí. així. Aurora. Què vol poses fer? negre, Aurora. Què vol que fem? Vol ballar? Un ronda. No vindran les altres? Tanqui'm clau. Soc una gata dolenta, t'has de reparir. No seré ell, Aurora. Ets el meu marit. No ets vell. Saps què et dic? Que si demà no voleu treballar, no treballeu. Si tu m'ajudes... No t'esvalis, no siguis... Si m'ho fot, no treballeu, si voleu. Feu feliç. Et faré Que tremoles? Què et passa? Que tremoles?
Pot passar o no es pot passar? Pot passar qui ho demana, per favor. Mira, un connecta molt fines, aniran al vàter, Tiraran la cadera i aniran avall darrere la merda. Tens ganes de gresca? Aprofitaré per regalar-te un consell. Estalvia't les històries de fantasmes perquè la gent a la teva esquena es clava un panxó de riure. I clar, com que ets de la família, doncs em sap greu, saps? aquesta nit, l'única que ha quedat retractada és la que em contemplo. Així que, què fots vinagre? No acabarem, no? Sí, acabarem, sí. Tu i jo he de tenir una xerrada. D'una vegada per totes buidaré el pa. La tírria que ens tenim l'un a l'altre ve perquè jo et tinc clissada i que tu ho saps. No m'has enganyat mai a mi. Tens les mateixes galtes avui que quan vas pirar a França i vas deixar la teva família sense el teu sou. En un temps en què cada cèntim era or. Nosaltres traient el fetge per la boca i tu dient Salvador, els altres que es fotin. La família la tinc ben contenta, tothom m'estima a mi. Aquí està, que vas tornar i amb 4 maragulpes els vas encatarinar tots. La teva ràbia és veure que jo me'n recordo, que no m'he deixat cap malalt. El que passa és que em tens enveja, perquè no sóc una amargada i una xuta com tu, que vas pel món carregada de fel i esquitxant a qui pots. Sóc l'única que et tracta com el que ets, una hipòcrita i una aprofitada. Vigila amb el que diu Sofia, perquè t'enduràs una calatallada. Vigila. Dic la veritat i la repeteixo. Una hipòcrita, una falsa i una aprofitada. Això tu menges, això ara tu jales! Noies, aquestes dos sí se les tenen. ¿Qué tenía que pasar? ¡Qué putre! ¡Ahora se va de eso! Bueno, que se pegue. Digues-ho fàcil. Que t'has adormit, Barrut. No enganyaràs ningú més! Jo no la merda, ningú més, t'ho juro, ¡Oh, mi madrina! ¡Se juro con la madrina! ¡Ahora me escucho! La fuma de hablar con cajas. Anna! ¡No, ya el vigilante es mort! ¿Qué? El vigilante es mort. Què? Se m'ha quedat els braços. Ha tingut temps de dir que es mereixava per fer la veu i després. Joder, que segur que t'empatolles. És mort. Però digues que s'ha desmaiat. Que no! No et tocaràs mai de peus a terra, somiatruita! Si es troba malament, anirem a la farmàcia. Que és mort. Jo sé que és mort. És estranya. Que no se'n recordava que havia de passar. És mort, ja sé que és mort. Rita, no és culpa meva. Ho és de totes. La culpa és de totes. Totes ho volien. Ha mort fent l'amor amb mi. Com dius? Que ens agradàvem, què passa? Heu fet el ximple junts? Ha mort fent l'amor amb mi. I dirà que és culpa meva. Ho és de les piles que li has donat. No, jo no m'estic donant les piles, jo no volia fer-li mal. Mare de sona, esclar, li has donat les No, piles. les que has maleïdes no. Vindrà la policia, saps? Haurem de trucar algú i la policia traurà. Saps què passarà? Si dius que patat fent el boig amb tu, que tindràs problemes. No, la policia no sé com prou. Saben qui ets, oi? Però jo Però què no fa volia així? fer-li mal, les piles Sí, que està mai. vist. No les he donat a la filla de la Sí, família, ja. perquè jo no volia fer-li mal. La niñada, Què dany fem? pot cop. Si dius a la policia que patat fent el boig amb tu, tindràs problemes. Si dius a les altres, aprofitaran per posar-te les culpes. Vols que t'ajudi? Sí. Doncs calla. Però què fa així? No ho emboliquis, serà un secret entre tu i jo. La culpa és de totes. La policia no t'agrada. Que te'n surtis depèn de tu. La responsabilitat ho és de totes, ho és. I de veritat, jo ho sé, però elles no ho entendrien. Tu calles. Què? Naturalment. Què ha passat, Aurora? Totes ho sabem, el que ha passat. Aquest home ha tingut un atac de cor. Què estaven fent ell i l'Aurora? La niñada era el que volia. Sí, tu no dius mentides com la Sofia. Tu saps coses, oi? Tu tens poders. De què ens ha de servir? De què carai ens ha de servir que s'hagi mort? Calla, ja és hora que callis! Les cartes ho havien pronosticat! Rita, és veritat que saps coses? Sí que sabes, si me da que me ayudarás si te lo pido. Filo, que t'has tornat simple. Que se t'ha dit que callis! Que si no ens ajuda ella, no ho farà ningú! Rita, estic molt malalta, necessito ajuda! Jo ho saps, Rita, el meu cervell, que el cap m'embrutli. Jo ho saps el que necessito.
Sí, por favor, que no sé dónde está mi marido, que vuelva. Rita, vull un remei, és que no vull morir. Us ajudaré. Qui sap? Aquí hi ha un mort. Hauríem de fer alguna cosa, trucar a l'empresa, a la policia. Histèriques! Us ajudaré, amb una condició. Sé moltes maneres d'ajudar-vos. Només us demano una cosa, ara, aquí. Que la Sofia, davant de totes, es tregui la bata, es posi el seu vestit, se'n torni a treure i es torni a posar la bata. No, això voldries ni ho somis. Només demano això. No és res. Jo tenia un motiu. Jo també. Sofia, No li donaré aquesta satisfacció. Us està enredant. Chica, decídete rapidito, No saps ni fer això per nosaltres? Me'n vaig. És que us he xuclat l'enteniment. El vigilante está muerto, no te puedes ir. Si te vas, dinos a la policía que ha sido culpa tuya. cedeix. Som 5, no siguis criatura. Despulla't, Sofia. No, Et despullaràs, t'ho juro. No salgas de aquí, si hace falta venimos a la puerta. Serà un moment. Us ajudaré. Sí, moltes maneres. No cal estalvides. El vigilant era un porc. Ha mort sol, porquejant amb les seves fotos. Buscarem les postals i li deixarem al seu abast. L'hem trobat sol. Escampat. Ai, amb les postals escampades pel costat. I jo us ajudaré. Però cal tenir fe. Si teniu fe, perdreu la por. No hi havia cap gat. ja ho sé. Com? Què? Merda. Problemes tècnics, que la Rita l'ha interpretat la Mariona Borràs, a la Sofia, a la Cristina, a l'Aurora, la Júlia, a Xavi Duran, a la Dolors, la Diana, a la Paulina, a la Faina, a la Fira l'Ester. Agraïm molt. Agraïm molt la feina als nostres companys de decorats, en Julià Ruiz, l'Ivan Puigdevall, el Josep Atienz, el Xavi Arbolí i el Carles Montner. També la feina als nostres tècnics de llum i de so, capitanejats pel Carles i amb l'ajuda de llum i som Marinol Miralles. I esperem que Carles i Natàlia hagueu pogut fer fotos i vídeos ben xulos. I finalment, però no menys important, agraïm la feina de vestuari a càrrec de la Francina i la Nina, que els tenim aquí.
I entre bambalines, sempre a punt per ajudar-nos quan ens quedem en blanc, tenim a la Mercè. I ara, deixeu-me, permeteu-me una llicència. Fins aquí la interpretació de la revolta de bruixes. Esperem que us hagi agradat i estem segurs que us heu quedat amb un munt de preguntes per fer, ja que és una obra un peu complicada. És per aquest motiu que, com a novetat, volem obrir un col·loqui sobre la mateixa, el que ens agradaria que hi participéssiu, per tal de poder mostrar la nostra interpretació sobre el guió, ja que n'hi ha diverses. Mentre tots ells es canvien i es refresquen, deixeu-me que us expliqui una mica què és Revolta de Bruixes per nosaltres. Aquesta obra la vam interpretar fa més de 10 anys, sota el paraigua del TAC, i jo mateixa feia el paper de la Dolors. Avui, aquí ens acompanyen, aquí davant, a primera fila, tots els que van fer possible, en aquell moment, aquell projecte, llevat del Jaume Alzina, el director. Vull agrair que acceptéssiu venir, vull agrair que acceptéssiu la invitació i espero que haguem estat a la vostra alçada i que hagueu gaudit i reviscut aquella experiència tan entranyable per mi. Gràcies, Joan, Raimon, Clara, Pere, Emma, Franzina, Trini i Rosa i jo. El paper del vigilant, molts sabeu, l'havia d'haver interpretat Antoni Ventura, fet que li feia moltíssima il·lusió, ja que suposava tornar a pujar a l'escenari després de molt de temps. I a més ho feia en companyia de la seva filla Júlia, però com tots sabeu el Toni ens va deixar. Vam tenir molts dubtes de si tirar endavant el projecte o no, i després de parlar-ho amb la Júlia vam decidir que sí, que el tiràvem endavant. I per una casualitat de la vida, 3 persones diferents vam tenir molt clar que aquest paper ens el faria genial, el Xavi Arbolí. I així ha sigut. Vam demanar ell mateix, al TAC, que li deixessin fer aquest paper amb nosaltres. I l'ha fet. I li agraïm moltíssim que s'atrevís a fer aquesta complicadíssima substitució. Dediquem aquesta obra al Toni, allà on sigui, ens està fent. Ja estan acabant, ja els explico. Us explico una mica més i acabo. Tot i que va ser un guió escrit per la televisió entre els anys 71 i 75, adaptar-lo al teatre ha sigut relativament senzill. S'ha fet en multitud d'ocasions. Nosaltres hem fet la nostra versió lliure. S'han fet en clau comèdia, en clau tragèdia i en clau mixta, com hem fet nosaltres. Hem hagut d'adaptar el fil de l'obra en funció de les actrius i de l'actor que tenim. I el joc de converses simultànies, com heu pogut entendre, és molt difícil, però d'alguna cosa, això és molt real, és el que passa a la vida. Podem seguir 2 o 3 converses al mateix temps i això és el que hem volgut plasmar aquí. Hem convertit a la filomendosa perquè li donava aquest puntet graciós i creiem que l'Ester ho ha fet molt bé. Les converses paral·leles són molt difícils de treballar i l'escena de l'ascensor, esperem que l'hagueu pogut seguir bé, és molt complicada. No la vam treure fins fa ben poc, fa 15 dies més o menys, que vam aconseguir que tingués sentit i que les escenes paral·leles cobressin vida. I ara, sembla que ja els tenim a punt per sortir. Podeu venir? La Júlia.
Ara podeu preguntar el que vulgueu, tant a elles com a mi i a ell. Xavi no m'ho parla gaire, però ho faré parlar. Si algú té alguna pregunta, el més difícil sempre és començar. Jo ja he començat a donar alguna pista. Al final, si algú t'interès, fer alguna pregunta. Els micros... Un moment, els micros. Posem micros. Ara qui va de vigilant a vigilant? T'explicaré el que... Xavi, jo ja t'explicaré el que va passar. Tu m'expliques per què. Ho calcularem, d'acord? Molt bé, Xavi. Alguna pregunta? Va, anem-vos. Això és nou. No sou els tímids. Sí, ja veig. Sí? Jo he preguntat perquè al final no l'he entès molt bé. No l'has entès? Sí, no l'he agafat, no. La pregunta és l'ha entès algú? Algú l'ha entès? No gaire, jo no gaire. És l'Òscar. Sí, sí. Bueno, qui vol explicar? A veure, us he de dir una cosa, Entre nosaltres hi ha diferents versions del final. Cadascú dona la seva versió lliure. La meva, aquesta que ja vaig portar a l'hora, és que l'Aurora és la que olia tot. Amb el seu plomero va fotent l'Aurora, va fotent per tot arreu. N'hi ha un altre que diu que l'Ari, el Dolors, que està malalta, en cau, per vergonya, per dir que no es troba bé, fa veure i s'inventa que hi ha hagut un gat. I a partir d'aquí es desenvolupa tota la història. Però diferents 1000 interpretacions que van fer des de qui llegeix, des de qui veu des del pati de butaques. Fins i tot entre nosaltres no ens hem posat d'acord amb quin és el final real de l'obra. Però nosaltres el que hem volgut és que la Sofia, que és l'única que té els peus a terra, de veritat, perquè nosaltres... Una mica antipàtica, però sí. A terra. Realment acabi demostrant o dient, senyors, que us està parlant de veritat, i l'Aurora està veient com la Rita les manipula, explicant-los que amb el so i amb els costals li està dient, és tot mentida, les està enganyant. I la Sofia diu, ja ho sé. I l'altra es veu enganxada i diu, merda, m'han pillat. Aquest és el nostre final. Això és el que hem volgut interpretar amb aquest final. I ara, sisplau, que es parlin elles que jo no. Però sisplau. Alguna pregunta més? No? Ningú? Aquí. Endavant-nos. Ara. Sí? Ara. Heu dit que heu posat la Filo com a andalusa. Com era originalment en el guió? Catalana. Sí, sí. Home, bueno, normal. Igual que la resta em refereixo. Ara, tot s'ha de dir que els assajos tela, per aprendre-me a parlar així. Al principi... Era mig cubana, mig andalusa, mig... Argentina, Argentina, me sale un poco de esto. Mig de tot arreu. Una miqueta. Emma. La Filo era jo. Anda. Senyora més gran i normal, parlava normal. A veure, a mi és una pregunta, jo que no me'n recordava ja una miqueta, que fa tants anys que ja no me'n recordava, m'ha fet molta gràcia veure'm, no?, una miqueta. Sí que la Júlia ho ha fet diferent, evidentment, no me'n recordo ben bé com ho vaig fer jo,
però sí que hi ha hagut moments que m'he identificat moltíssim amb el personatge i he recordat assajos, moments, el moment d'abans de sortir, les actuacions que vam fer, no? Vam fer dues nosaltres, recordo. Vam fer 2 dies, un dissabte i un diumenge crec que va ser. I m'ha fet molta gràcia recordar una miqueta tot, no? Quan el paper que fèiem nosaltres dos, no sé, la vergonya d'assajar, el tal, tot era una miqueta... S'estrenava per rememorar, exacte, rememorar, jo no havia fet mai teatre, llavors per rememorar una miqueta tot allò. Me la posa molt bé, de veritat, moltes gràcies. A vosaltres. Res més? Aquí. 2. Ui, Ja s'anima. Podeu seure. Flora, a mi m'agradaria saber amb quines dificultats més difícils us heu trobat a persejar aquesta obra. Qui comença? Tela, Jo, pobra, dir-li tot el que li he dit em sabia greu. Ho sento, Aina. A Serraït estic igual. Sí. No, suposo que jo, per mi, la dificultat més això és trobar el personatge, no? Vull dir, totes, potser no teníem res a veure amb el personatge, les males llengües diuen que jo m'assemblo una mica al meu, espero que no, de veritat, però jo crec que trobar el personatge i que es veiés molt diferenciat, jo crec que per mi això ha sigut un més difícil. Sí, no, també hi havia el fet que els fantàstics decorats que tenim que hem tardat molt en tenir-los i fer-nos a la idea de tot el que havia d'anar succeint, com per exemple quan a la Dolors, l'Ari, li cau la galleda d'aigua. Clar, això fins que no teníem l'escala i no teníem la disposició de l'espai, no ho fèiem. I a partir del moment en què, vale, si la taula és la taula, vale, hi ha la taula, i comencem a fer veure que realment netegem, bueno, netegem de veritat. Fins que no vam tenir tot això també va ser una altra ciutat. Bueno, i també totes les escenes paral·leles que passen alhora, com per exemple la més complicada és l'ascensor. Perquè clar, nosaltres dues estàvem a dintre cridant, deixant-nos la veu, totes parades, aquí fora estaven la Mariona i la Júlia, estaven alhora, és que hi havia 3, bueno, era una aliada, però jo crec que va ser més difícil, però crec que ho vam poder solucionar. I també, bueno, una de les dificultats que també ens hem trobat és que estàvem tota l'estona a escena i al principi ens costava moltíssim perquè era allò d'estar tota l'estona concentrats, perquè a les altres obres que hem fet sempre entràvem o sortíem i hi havia pesca, però és que aquí estaves tota l'estona actuant i també és una que ens ha costat bastant. A vegades estàvem distretes i ens tocava parlar, però bueno, crec que avui no ha passat, no sé. No parles és el que més costa. Jo estava ahí... Bueno, jo he de dir que també el que m'ha costat molt, soc molt dormilega, i assajar a les 10 de la nit, entre setmana, toca, toca. Clar, a veure, evidentment, cadascú té la seva vida, uns treballen, uns estudien, i clar, coordinar que tots podem quedar uns dies en concret, arribàvem entre setmana, a les nits, no sopàvem gaire bé i era molt terrible, sobretot que vam anar gaire contingut, perquè sí que vam començar potser a agost-setembre, però normalment nosaltres estem més acostumades a fer les obres al gener, d'haver de fer aquesta obra en mode express. I l'altra pregunta. Otra. Ens sentim, eh? Ahí va veu. Felicitar-vos per l'actuació que heu fet tots. Molt bona i m'agraden gràcies. I més que una pregunta és un suggeriment. Demanar-vos que acabeu aquesta obra. Que ens sorpreneu amb el final que li pugueu donar. Això, una missió una mica especial. Però jo us ho demano perquè m'agradaria molt veure el final. Això li hauríem de demanar a l'Ivanet i Jornet que escrivís al final, perquè... Al fer un impressor i...
ser una mica... Però ara... Vull dir, era com el requeriment per d'aquí un any. Ara no, Bueno, sí, clar, no tenim vigilant. jo al meu final, si voleu, vaig i li clavo una bufetada a la Mariona i s'ha acabat. I em va sortir uns patuixets prou. Hòstia, bueno, no sé, t'ha quedat bastant bé. Pensem que sí, que de tot. Alguna pregunta més? Sí. Bueno, m'afegeixo al que ha dit ella i bé, doncs, us he volgut portar un detall. Ai, Ella era la Rosa Màquez, feia el paper de la Mariona. Nosaltres també tenim un detall per ells. Sí? Imagina. Podem obrir? Volem un micro aquí davant, sisplau. Llibreta del micro. Qui? No guipo. Aquí. Aquí? Alba, tu, oi? Doncs tots. No, doncs va, fora. Ens ha agradat molt. Gràcies. Judit. Anna. Jo tinc una pregunta per la Cristina, perquè jo vaig dir a la Sofia, què tal aprendre el guió? Perquè jo em sembla que me'l vaig gravar en caseta i el portava al cotxe. Mira, avui a les 4 de la tarda estava repassant el guió, perquè no hi havia manera. Bueno, jo m'he saltat frases, això no es diu, però... Dificilíssim, o sigui, crec que és el paper més llarg que he fet a la meva vida, perquè sí que és veritat que ella es tira monòlegs i d'això, però la Sofia és un constant, és una pesada, és un matxac, i pim, tot el rato. I paraules molt fees. Sí. La pobra Dolors plorant, explicant-me que té càncer i jo va i li dic si ha acabat, que m'està ratllant. Una altra pregunta per la Montse, què t'ha agradat més, dirigir o actuar? Dirigir. I és que a mi actuar no se'm dona bé. La veritat és que no se'm dona bé. Vaig fer aquella obra, ho vaig fer molt bé i vaig dir, deixem-ho, però jo quiral, no, veritat. A mi m'agrada més dirigir. A més, m'agrada dirigir-los ells, perquè és tan fàcil. No és veritat. Són com... No ni uns anys. Però bueno. Vull que no m'he portat. No, però dic de veritat, perquè aporten els personatges. Jo els puc imaginar d'una manera. I jo procuro, com a directora, no imposar-los el meu personatge, sinó que se'l faci. I els primers dies jo no els dic absolutament res. Feu com creieu que és el vostre personatge, com creieu que actuaria, com el faríeu, i se'l fan. I llavors si hi ha alguna cosa que patina, llavors sí. Llavors dius no. Per exemple, ara desvetllaré secrets, però a l'Aurora és que li va costar més, perquè és tan anti-Júlia, tant, que és la que més va costar, i encara fa no 15 dies que encara estàvem corregint coses. Totalment. Però si no deixes que se'l facin, és la meva opinió, si no deixes que se'l facin, no se'l fan seus, i llavors és difícil que sigui natural. A mi el teatre m'agrada molt natural.
no m'agrada gens sobreactuat, no m'agrada. I com que m'agrada natural, tot el fas teu. Per tant, la meva feina ha sigut poca. Per tant, m'ha agradat més dirigir que ha sigut més feina que actuar, que va ser prendre un paper i un monòleg que vaig plorar i tot. Va ser molt dur. Sí. Però m'ho vaig passar molt bé, però llavors com a val. Sí, una pregunta. Que jo tinc una pregunta i és què és el regal? No sé Són bruixes. Ah, que són nines. Ah, vale. Després t'ha d'ensenyar. Alguna pregunta més? Soc jo que... Allà baix. Bona nit. La pregunta és per la Montse. Jo volia saber, una vegada que ja se saben els personatges que fan a l'obra, com has designat quin personatge fa cada persona? Tu han demanat elles o ha sigut tu per la seva personalitat o per què ha sigut? Mira, t'explico. Originàriament, només la Mariona i l'Aina tenien el paper que han fet avui. Arrel del que us ha explicat el Toni, evidentment la Júlia no feia l'Aurora, no es lien amb el seu pare. Llavors vam canviar els papers i ella sí va decidir, ella feia la Dolors d'ella, i ella sí que llavors va decidir que volia fer d'Aurora. La Dolors, l'Ari havia de fer de Sofia, de Cristina. La Cristina havia de fer de Lluça, d'Ester. I l'Ester feia de Dolors. No, d'Aurora. Inicialment hi havia un plantejament. Hi havia un plantejament inicial que al final ha sigut el que... A mi m'ha costat molt, però vaig decidir no visitar. Sí. Ell tirava cap a l'Aurora, però vam dir no marxar. Llavors, sí que és veritat que hem volgut que cada personatge es pugui sentir còmode amb el seu paper, però també és veritat que hem volgut trencar amb el motlle de dir intentem que el personatge s'assembli a l'actor o l'actriu, que això ho fem sovint a grillats, tu saps. Vam fer un Keniki que vam posar a l'Òscar Sala, que dèiem, hòstia, el tio és ell mateix. Hem posat personatges que són ells mateixos i aquí hem volgut trencar tots aquests motllos i decidir que cap d'ells fes un paper que s'hi pogués assemblar. L'Ari va fer de Rizzo, tothom deia, hòstia, l'Ari és el Rizzo. I llavors aquí hem volgut trencar tots aquests motllos i donar-los un paper que l'haguessin de treballar de veritat i no ser ells mateixos. I els he costat, és veritat, però jo crec, honestament, i això que m'ho mirava des del costat, que ho han fet molt bé. Si no hi ha res més, doncs gràcies per venir, gràcies per venir.